Bon vespre, són les 8 l'hora de les notícies de Barcelona. Les entitats del tercer sector alerten que la decisió de la Generalitat de no pagar els concerts assistencials posarà en perill la salut de molts malalts. Per això, un grup de residències geriàtriques han presentat un escrit preventiu a la Fiscalia pel que pugui passar. El govern català diu que no poden fer res davant la falta de liquiditat, però neguen que hi hagi risc per als usuaris dels centres. Molta gent ha començat o començarà avui les vacances i per als que teniu planejat fer viatges llargs, ja sigui en cotxe, tren o avió, us explicarem què s'ha de fer per minimitzar les possibilitats de patir la síndrome de la classe turista. Ara sabreu en què consisteix i com evitar-la. El 1 de juliol és, o era, tradicionalment, un dia complicat a les carreteres, però això ja fa anys que la sortida és esglaonada. Fins i tot les vacances es reparteixen molt més en els mesos d'estiu o al llarg de l'any. Prova d'això és que el Servei Català de Trànsit no ha muntat cap dispositiu especial per avui. Sigui com sigui, aquests són dies de molts desplaçaments i per als qui tingueu previst fer un viatge llarg amb cotxe o amb un altre mitjà de transport, ara us explicarem com evitar l'anomenada síndrome de la classe turista. Un bitllet per anar a Amsterdam des de Barcelona amb autocar. 25 hores de viatge. I can hopefully do some things on my phone, you know, emails and things, and a little eating and hopefully lots of sleeping, but it's not always possible. Aquesta família agafarà el mateix autocar, però baixarà una mica abans, a Lille, un viatge de 17 hores amb nens. J'avais tout anticipé, j'ai tout programé, on a prévu des livres, un jeu d'échecs et des histoires à raconter. Donc après on s'arrête quand même régulièrement, ils s'arrêtent beaucoup, donc ça va, ils se dégourdissent les jambes et puis ils parlent avec les gens. Moltes hores asseguts, sense canviar de posició, pot provocar l'anomenat síndrome de la classe turista, és a dir, l'aparició d'una trombosi venosa a les cames. És un problema que afecta més a pacients grans, a pacients obesos, en dones, afecta més a dones embarassades o a dones que prenen anticonceptius orals o que prenen estrògens. Totes aquestes són situacions que augmenten lleugerament el risc de trombosis venoses. Tampoc ens hem d'alarmar. Especialment si esteu dins d'aquests grups de risc, però per a tothom que faci un viatge llarg, preneu nota del que convé fer. Moure's. De tant en tant, cada 2-3 hores, caminar, fer una passejada per l'avió. Si no podem caminar i no ens podem aixecar, doncs fer moviments amb el peu, circulars, d'extensió i flexió, moure les cames. Molts trajectes llargs es programen durant la nit, com aquest tren, que surt a 8:45 del vespre de l'estació de França i arriba a París abans de les 9 del matí. Pues intentaremos dormir en la medida de lo posible. Vamos en un compartimento con cama los cinco. Llevamos ajedrez, cartas, dominó, las Nintendos de los niños y los juegos de los móviles. Come cocos y crucigramas, de tot. Pero no, dormo. Amb son o sense, les anades sempre sumen la il·lusió d'arribar al destí escollit per passar les vacances.